Manresa ha acollit aquest dimecres la reunió setmanal del Consell Executiu de la Generalitat. Des de primera hora del matí ja hi havia força moviment a la plaça Major i el primer en arribar a la capital del Bages ha estat el president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, que ha estat rebut per l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, poc després de 8:45 del matí. A continuació, el president ha saludat un a un els membres de l'equip de govern de la ciutat. Després, han anat arribant a la plaça Major tots els consellers del govern, a excepció dels de Treball, Afers Social i Família, Shakira El Homrani, i de la consellera d'Empresa i Coneixement, Àngel Chacón, que no han pogut ser-hi per motius d'agenda. Un cop tots a l'Ajuntament de la capital del Bages, la reunió s'ha fet al Saló de Sessions. Després del Consell Executiu, que s'ha celebrat al Saló de Plens del Consistori, la consellera de Presidència i portaveu del Govern, Meritxell Budó, ha informat en roda de premsa dels acords presos durant la reunió, tal i com és habitual cada setmana, però aquest cop ho ha fet en una sala de columnes de l'Ajuntament de Manresa, convertida en sala de premsa per l'ocasió. Us agraeixo que avui us hagueu traslladat per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa que fem des de l'Ajuntament de Manresa. Aquí aprofito per agrair que ens hagin rebut de la manera que ens han rebut, que ens hagin ofert les seves instal·lacions perquè el govern de Catalunya pogués celebrar el Consell aquí a la ciutat de Manresa, i agrair doncs a l'alcalde Junyent la seva generositat i el fet que també ens hagi acompanyat i donat la benvinguda avui a la ciutat de Manresa. Aquesta és la tercera vegada en aquest mandat que la reunió se celebra fora del Palau de la Generalitat. La primera va ser el 2018 a Sant Julià de Ramis per commemorar el primer aniversari de l'1 d'octubre i la segona el passat 11 de març a Viella.